Bueno, pues España rescatada, 100.000 millones de euros para recapitalizar la banca. Esa es la cifra que autoriza. Doncs estic pensant que no serà gaire bona idea que anem amb l'autocar a la neu. No sigui que tinguem un accident i mori tota la família. Tu tens que veure algú. No estàs bé. No fes canya, cabrón! De paso te pagamos. Y paga mana.